candidat del PSC a Canovelles defineix el seu programa electoral amb la paraula realista. Emilio Cordero diu que el gruix de les propostes que vol dur a terme es poden fer en els propers 4 anys, mentre que d'altres començaran a fer camí per propers mandats en cas de seguir el govern. La ronda no la podem soterrar, però sí hem de treballar per fer-la aèria, diguem, amb el seu pas per Canovelles, per permeabilitzar aquesta zona que està trencada amb la ronda. Però hi ha coses més que és molt més proper, com per exemple parlàvem d'aquí davant de la plaça Margarida Girgo, doncs de fer una acció per consolidar tot aquest centre cultural Campalots amb les entitats, recollir les entitats. No? Cordero treu pit d'un programa que, segons explica, s'ha fet des de diferents mirades i perspectives. És un programa electoral que s'ha escoltat a tothom, un programa electoral, com abans deia, tenim equip, tenim programa, o sigui, el dia 27 ens podem posar a treballar una vegada hagin passat les eleccions, perquè tenim un full de ruta. Full de ruta, neteja, imatge del poble, seguretat amb càmeres de seguretat i més personal per la policia. És una pista d'atletisme, de treballar per tenir una pista d'atletisme, pisos tutelats per gent gran, adquirir el mercat municipal, el mercat que ha dit, mal dit mercat municipal, sinó és un mercat de privats que també volem adquirir, i com no també fer una organització municipal, una nova organització municipal, facilitant als nostres veïns i veïnes doncs, arribar i tenir un ajuntament més proper, més àgil i més fàcil. A Cànoves aquest diumenge el PSC ha presentat les seves propostes amb un dinar a la pista poliesportiva. D'entre les propostes destaca l'aprofitament d'aigües termals localitzades al subsol, a més de cohesionar els veïns del poble més enllà de les banderes. Si tenim la responsabilitat de tornar a governar, aquest ajuntament tornarà a ser dels 3.000 habitants de Cànoves i Samalús. Pensin com pensin. Un alcalde, un equip de govern no pot jugar a dividir a la seva societat de la manera que pensi. Aquest projecte l'hem de fer entre tots i hem de dibuixar aquest projecte tots conjuntament. Remunicipalitzar el servei d'aigua, fer un centre de difusió del patrimoni del Puig del Castell i més propostes volen, segons el candidat, reactivar un ajuntament adormit. Hem estat 4 anys amb un govern sense ambició, amb un govern completament aturat, refugiant-se amb les excuses de fa 4 anys, que l'Ajuntament està arruïnat, que hi ha molta deute, escolti, l'Ajuntament està fiscalitzat tant per la Diputació, pel Ministeri, com per la Generalitat de Catalunya, a més, pel secretari interventor. O sigui, no sé on està la ruïna de l'Ajuntament. José Luis López destaca que hi ha prop d'un milió d'euros de romanent disponible. Davant prop de 500 persones, el candidat de Junts per Granollers, Àlex Sastre, ha reivindicat la seva aposta per un Granollers ambiciós que exerceixi com a capital. Sastre també ha destacat que són la millor opció per defensar el mandat del referèndum de l'1 d'octubre. President, sent aquest silenci? Aquest silenci és el compromís de l'actual equip de govern amb els valors de l'1 d'octubre, amb la llibertat del país, amb el dret a l'autodeterminació i amb el fet que tots vosaltres que veu voler, veu poder votar l'1 d'octubre. L'acte ha comptat amb la presència de la consellera de la Presidència, Meritxell Budó. L'exalcaldessa de la Garriga ha destacat la capacitat de diàleg, de saber escoltar i el rigor en la gestió com a grans valors a Sastre i la seva candidatura. Granollers necessita l'Àlex. Veureu que en aquestes eleccions municipals algunes candidatures plantegen el que en podríem dir un recanvi. Però Granollers no necessita un recanvi. Granollers necessita l'Àlex perquè Granollers necessita un canvi. Qui també ha estat a Granollers per donar el seu suport a Sastre ha estat el president de la Generalitat, Quim Torra. Torra ha insistit en la necessitat de tenir a Catalunya més alcaldes sobiranistes. Mireu, jo necessito que l'Àlex, el dia que el cridi al Palau de la Generalitat, pugui venir i vingui amb la seva vara d'alcalde i digui: president, som aquí, represento el poble de Granollers, som al costat de les institucions de Catalunya. L'acte, que també ha comptat amb la intervenció de l'advocat Gonzalo Boye, ha acabat amb una videoconferència en directe amb l'expresident de la Generalitat, Carles Puigdemont. Esquerra Republicana ha fet un dels primers actes de campanya a la Roca aquest divendres. Amb gran part dels membres de la llista, el candidat Albert Gil ha repassat els grans reptes dels republicans pel municipi, com fer una nova escola de música a les antigues cases dels mestres, acabar un tercer camp de futbol a Santa Agnès o fer dues vivendes per gent amb pocs recursos a la Torreta, tot plegat amb una llista que manté els regidors actuals i que incorpora cares noves. Que creiem que hem reforçat molt la candidatura que teníem, amb experiència, amb gent involucrada en molts sentits
de la població, i tant a nivell cultural com a nivell associatiu, i realment creient que hem fet una llista molt important per poder doncs, avançar. Gil encara la campanya amb il·lusió, però també amb pressió pel fet de ser la llista més votada en les darreres eleccions. Mentrestant, a la Garriga, la candidata Dolors Castellà aposta per l'habitatge social i la participació ciutadana com els grans eixos de la campanya. Esquerra ha fet aquest diumenge un dels primers actes a l'Auditori de l'Escola de Música. O sigui, la participació serà un dels nostres eixos. I els valors republicans, la igualtat d'oportunitats, la solidaritat entre nosaltres, que tothom pugui fer un projecte de vida a la Garriga, acord amb allò que pensava fer amb la seva vida i la seva comunitat. Habitatge social, en tenim zero. Els ajuntaments han de construir habitatge social per a les persones vulnerables, pels seus joves, per a la seva gent gran. Castellà espera que els electors premiïn la feina dels republicans dins l'equip de govern i tenir l'impuls necessari per assolir l'alcaldia. L'Espai Rural de Palou ha acollit aquest diumenge l'acte en què la CUP de Granollers ha insistit en la importància que Generalitat i Ajuntaments de la comarca deixin de donar suport al circuit i retirin definitivament el pla director. El PDU del circuit és un monstre gegant que no farà res més que destruir la nostra terra. L'acte també ha servit per desgranar les principals propostes en matèria de territori, com ara l'aposta per la bicicleta, el transport públic o la mobilitat a peu. D'altra banda, també han demanat explicacions a Junts per Catalunya i Esquerra per autoritzar el vol d'un avió Airbus A380 amb finalitats publicitàries aquest cap de setmana. El president del PP català, Alejandro Fernández, ha tornat a Granollers aquest dilluns per donar suport al candidat Jaume Gelada. Els dos s'han reunit amb altres candidats, militants i simpatitzants a la Font d'Europa. La gent, el que és l'entorn, el que ha dit l'Alejandro, la seguretat, tots aquells temes que en realitat preocupen a la ciutadania. No? Tenim un gran candidat que va més enllà de les sigles del partit, que és una persona que és capaç de tenir recolzaments de persones que no necessàriament voten el Partit Popular en d'altres eleccions. Els representants del PP han reiterat que estan oberts a pactar amb altres partits. Sempre diuen que es mantinguin els límits de la Constitució.